La joventut a Terres de l'Ebre vol treballar? Hola, Xames, avui estem a una fira ocupacional, un mar d'oportunitats on tots els peixos estan parats. Has vingut avui aquí a buscar faena? No, bueno, jo he vingut perquè volíem presentar també el nostre projecte de l'institut i també per adentrar-nos al món de com buscar faena i tot el que té que veure en entregar currículums per adentrar-nos en este món. Trobes que és difícil trobar una faena estable? Tens una faena estable? Ara mateix jo sé que tinc feina estable perquè ha sigut l'empresa d'un familiar meu, o sigui que per a mi ha sigut més fàcil, però realment crec que sí és molt complicat ara mateix perquè demanen moltes més coses que fa temps. La majoria de gent està al paro perquè és impossible o per la mínima cosa ja te fotin fora. I t'has arribat a plantejar-te marxar de Terres de l'Ebre per anar a alguna ciutat en busca de més oportunitats? Sí, perquè al final aquí sí que és veritat que hi ha oportunitats, però són més del territori, no són més en blanc que se donen més a conèixer i al final, si tu busques feina del territori, tampoc guanyaràs un salari que te quedes a gust, així que sí, ho he pensat moltes vegades. Has vingut avui aquí a buscar faena? Sí. Vale. I tens o te costa trobar una feina estable Una aquí? miqueta, a vegades sí, depèn de si és estiu, si no hi ha molta. O sigui, si és estiu és ofertes de cambrer i coses així més precàries que abunden, no? Sí. I llavors t'has plantejat marxar d'esta zona rural Terres de l'Ebre per anar a alguna ciutat? Alguna vegada sí, anar a Barcelona o fins a vegades penso ir a Madrid, però per ara no. Sí, aquí al poble s'està millor, no? Sí, al poble sí és tranquil i sí s'està millor. Moltes vegades les empreses demanen que tingués uns anys d'experiència, però per a molts joves això és molt complicat. Tu què recomanes per als joves? Jo el que recomano és que si estan estudiant alguna cosa, que busquen fer pràctiques i que a les pràctiques els hi posin la dedicació com si fos una primera faena, que hi ha moltes empreses que aposten per la gent de pràctiques i que després se quedin treballant allí al lloc on estan fent les pràctiques. Jo recomanaria que s'intentessin formar el màxim possible, ja siguin cursos, formacions curtes, petites, i que després comencen a buscar feina com abans, al sector que sigui. Perquè al final, si tu estàs a un sector, encara que no t'acabi d'interessar aquell, pots desenvolupar habilitats diferents i adquirir experiència. És veritat que és un peix que es mossega la cua, però si no intentem treballar i obrir una mica la ment, mai podrem aconseguir aquella experiència. I per altra part, aconsellaria a les empreses que fossin una miqueta més tolerants i que donessin oportunitat als joves per Per favor i gràcies. per a que poguessin tindre l'oportunitat i demostrar que l'experiència s'agafa a poc a poc, però que estan formats encara que no tinguin experiència. Claro. El consell que donaria és que quan se presentin a una empresa per a buscar feina, que es presentin naturals i tal com són. Al final, les empreses, hi ha vegades que busquem algun perfil tècnic concret, però principalment el que busquem és una bona actitud, flexibilitat, capacitat d'adaptació i sobretot compromís. Per tant, si demostres que tens aquestes competències, tindràs oportunitat segur. A veure, la formació és superimportant, però també les competències i les capacitats a l'hora de buscar feina. Jo, per exemple, la primera entrevista que vaig fer encara no tenia el títol a les mans i me va dir la directora, és que no tens experiència. Dic, bueno, però és que si ningú em dona l'oportunitat de demostrar el que jo puc aportar i el que jo valc, Clar. com puc agafar aquesta experiència? Clar. I em va contractar. Me va dir, s'han acabat les entrevistes. Hòstia, I així ojalà va fos ser. tan fàcil. Llavors, claro, és atrevir-te molt i dir, vale, preparar-te tu al fracàs, a les adversitats, ser molt persona, sobretot, jo crec que més que perquè la formació ja la tens. I Demostrar caràcter i personalitat, no? Sí, després de mostrar l'entrevista com ets tu com a persona, una mica de sentit d'humor, que pots aportar unió a l'equip, sense dir-ho, però demostrant-ho. Claro. I després també sent conscient del que tu vals. I jo crec que quan vas a una entrevista no tens res a perdre perquè ja no ho tens, però tens molt a guanyar. Si vas en aquesta actitud, ja com que te relajes i és diferent. I fer creure a empresària, sempre la part del patriarcat, no? Que tu Per les dones. Tu ets la millor opció que té. Claro. Però si tu no t'ho creus, ell tampoc s'ho creurà. Llavors seria com projectar una mica, creure-te o confiar en tu. I preparar-te. Preparar-te Per molt això. bé.
I llavors, creus que hi ha opcions reals de que els joves puguen quedar-se aquí en una feina estable a Terres de l'Ebre i no veure's obligats a marxar a ciutats? Jo penso que sí, si les empreses realment aposten pel talent jove i per la gent de pràctiques i evidentment hi ha una resposta per part de la gent de pràctiques, jo penso que sí. Crec que hi ha oportunitats, però que són menors que les que poden haver a ciutats més grans com pot ser Barcelona o Tarragona. Al final allà hi ha més competència, hi ha més demanda i poden estar més estabilitzats. Aquí, al ser una zona més petita, sí que és veritat que la competència és menor i si hi ha molta demanda de lo mateix, pues, és més complicat trobar feina, sí. Sí, jo crec que sí que tenim ara actualment al teixit de les Terres de l'Ebre s'estan instaurant empreses noves, hi ha empreses en creixement i hi ha oportunitat de tot tipus, des de les més bàsiques fins a d'estudis més especialitzats. Està clar que si tens una feina o uns estudis molt específics, molt concrets, potser a la nostra zona no hi ha oportunitat, però si busquem oportunitats que se generen aquí al territori, jo crec que és una bona oportunitat per a poder-nos quedar i la gent que som d'aquí, que ens agrada molt estar aquí, pues poder trobar una feina, aquí. claro, quedar-nos. Una feina estable i no veure's obligats a marxar? Sí, i espero que sigui així, que no hi hagi una fuga de cerebros, perquè si no tindrem molta mà d'obra barata, perfils de baixa qualificació i els millors se n'aniran i que ens quedarem aquí. En quines oportunitats o en quins perfils ens quedarem. Llavors jo penso que sí que val la pena i que s'ha d'apostar pel territori i sobretot s'ha de ser valent. Pues fins aquí la fira, ja heu pogut sentir en estos joves i empresaris i el més important, què és el que valorin i busquen ells i què és el que ens han recomanat a nosaltres, les precàries que estem buscant. Vosaltres què trobeu? Moltes gràcies per respondre a aquestes preguntes. Gràcies a tu per l'oportunitat d'expressar-me també. Bueno, moltes gràcies. A tu. És perfecte. Moltes gràcies. De res. Moltes gràcies. A vosaltres.